L'església de Sant Vicenç de Cardona és considerada l'exemple més complet de l'arquitectura religiosa del primer romànic. A diferència de molts altres edificis medievals, les seves estructures del segle XI no han sofert modificacions substancials en èpoques posteriors, de manera que podem veure-hi reflectides amb molta claredat les característiques de l'estil. La planta és de tipus basilical i consta de tres naus, un transsepte poc pronunciat i una capçalera amb tres absis, el central més profund que els laterals. Les naus de l'església se subdivideixen en tres trams i són precedides per un atri. La nau central és molt més ampla que les laterals, que són cobertes amb volta d'aresta. A sota del presbiteri s'hi troba una cripta de característiques similars a la que tenen altres edificis de la mateixa època, com la catedral de Vic. Aquestes criptes subterrànies eren especialment dedicades al culte de les relíquies. Els grans pilars de la nau són de perfil cruciforme i es prolonguen fins a enllaçar amb els arcs torals que reforcen la volta de canó de la nau central. Podem observar com el presbiteri s'eleva per la presència de la cripta i també la total absència de decoració escultòrica o els paraments de llambordes formant filades regulars, que són característiques pròpies dels edificis del primer romànic. El perfeccionament de la construcció amb volta de pedra és un procés que comença amb les esglésies del primer romànic, per a culminar alguns segles més tard amb les grans catedrals gòtiques. Sant Vicenç de Cardona se situa a l'inici d'aquest procés i destaca per la coherència amb què hi és resolt l'encaix de les voltes. Aquí, la nau central s'eleva considerablement per sobre de les laterals, de manera que és possible obrir finestres per sota de l'arrencada de les voltes i millorar la il·luminació de l'interior. Comparant l'església de Cardona amb la del monestir de Sant Pere de Rodes, es fa evident la diferència entre el romànic d'influència llombarda, que representa Cardona, i la tradició carolíngia patent a Sant Pere de Rodes. L'edifici de Cardona és sobri i racional, ja que, no oblidem, forma part d'un castell. En canvi, l'església de Sant Pere de Rodes té un aspecte molt més monumental, sobretot pel protagonisme de les columnes i els capitells, que d'alguna manera fa pensar en l'arquitectura de l'antiguitat clàssica. Si seguidament comparem Sant Vicenç de Cardona amb la Seu Vella de Lleida, es podran percebre amb claredat les diferències que hi ha entre l'arquitectura del primer romànic i la del moment que representa la Seu Lleidatana entre el romànic tardà i el gòtic. Fixem-nos, per exemple, com han canviat els paraments, que a Lleida són construïts amb blocs de pedra ben tallats i escairats, o com els arcs apuntats substitueixen els de mig punt al mateix temps que la decoració escultòrica assoleix a Lleida una presència significativa que no té a Cardona. La diferència més acusada es veu per la introducció de la volta de creueria en comptes de la volta de canó i, en conseqüència, pels canvis de forma dels pilars, que a Lleida assoleixen molta més complexitat i riquesa plàstica mitjançant parelles de columnes adossades.